la rampa en mitja l'escalera. Dissabte a la tarda, a la festa del barri de la Granada, els organitzadors van fer, com és tradició, uns jocs tradicionals per a nens. Els nens s'ho van passar d'allò més bé, i els pares, al veure-ho, també s'hi van apuntar. Van jugar a saltar la corda, a fer curses de sacs i al joc de la cadira. Després, els nens van rebre un petit obsequi. Avui dia 9 de juliol era la festa del barri de la Granada i hem vingut aquí per fer jocs tradicionals que fem cada any. És una tradició de la ciutat. Alguns nens han fet algun joc de a les cadires, a saltacorda. Saltacorda. Agafar caramels amb la boca. Amb la boca. Carrera de sacs i etc. A mi la corda, perquè m'ho he passat millor i ha sigut divertit. M'ha agradat. A mi m'ha agradat també la corda perquè havies de fer molt exercici, havies de saltar constantment i ja està. Jo sempre... Sí, ja ho he vist. Has enganxat la corda dues vegades. Va, ui! Otra vez, otra vez. És molt llarga aquesta corda. Després de la tarda de jocs i concert de dissabte, el barri de la Granada iniciava el seu diumenge de festa de barri amb un partit de futbol ja tradicional. Es tracta de 60 minuts de futbol on s'enfronten solters i casats del barri i es disputen la victòria. Els equips els formen jugadors de totes les edats disposats a guanyar. És un partit que fem cada any aquí al barri de Granada per la festa. És de casats contra solters. Aquest any ha estat l'equip dels solters el que amb poc marge d'avantatge s'ha acabat enduent el partit. Un resultat de 7-5 ha acabat sentenciant el partit de la festa de la Granada d'enguany. El matí de festa, el barri de la Granada va seguir amb propostes una mica més pausades. A partir de 11:15, la plaça de la Pubilla es va convertir en l'espai idoni on escoltar i ballar sardana. I és que enguany, des de l'organització de la festa del barri, es va convidar a la Cobla de Premià perquè fos ella l'encarregada d'entonar tota mena de sardanes. Fins poc més de les 12, tots aquells aficionats a la dansa tradicional catalana van poder ballar en grups reduïts o de més amplis, tot seguint el compàs i començant a fer gana per l'hora de dinar. Aquest acte va ser l'encarregat de tancar el matí de festa i d'esperar una tarda de veneres i botifarrada. Futbolins amb jugadors humans i castells de goma elàstica van tenir entretinguts els més petits durant la tarda de diumenge. I és que a la plaça de la Pubilla s'hi van instal·lar dos jocs inflables on nens i nenes podien jugar en grup i saltar i moure sense parar. Partides de futbolín de carn i ossos o construccions inflables els van fer gaudir durant una bona estona. Això sí, ben entrada la tarda, l'olor de mar i les històries de pescador van omplir el barri de la Granada. El grup d'Horta, Mar i Vent va acostar les havaneres fins a la festa i va transportar tots els assistents a les platges de la costa catalana. Aquest grup de Barcelona, que ja fa 14 anys que actua pels escenaris més prestigiosos del món de l'havanera, va ser l'encarregat de concloure la fira del barri de la Granada d'enguany. Els pobres van emplenar
Cançons com la colombiana, Vell pescador o la gavina, conegudes pel públic, van portar el toc de romanticisme i de passió i estiu al final d'aquesta celebració que enguany acaba amb èxit. Era fino al canero y gallano como un bergantín, negro abrador, se esteaba.